Un dels requisits principals de la marca Q és que els animals han d'arribar a l'explotació en època de, en període de lactació. Han de tindre menys de 2 mesos d'edat. La primera etapa és lactació, o sigui, només prenen llet, juntament amb el pienso que els anem ja aportant i la palla que la poden prendre al líbito. Com veieu, els animals tots venen crotalats, identificats. Una és la identificació oficial, que són els números que porten d'origen, i l'altra, quan arriben aquí, els hi fiquem el crotal de la marca Q. Aquest crotal és el que serà la traçabilitat de la marca Q, des del principi fins a la comercialització de la carn. El requisit important de la marca Q de vedella és l'alimentació, és bàsic. Els components del pienso més importants són els cereals. El mínim de dosis del cereal ha de ser un 70%, a base de blat de moro i a base d'ordi.